Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto un altre vídeo popular. El meu top 10 de jocs de taula de la categoria cooperatius campanyes. Els que ja esteu familiaritzats amb aquest món, sabeu que hi ha molts jocs de taula, que la majoria d'ells són cooperatius, que tenen un mode campanya o són campanyes, pròpiament dits els jocs, que a partir de les diferents partides els jugadors anem creixent i anem descobrint més la història i el rerefons que ens planteja el joc a partir de superar els diferents reptes a partir de partida. Això serien els jocs de campanya, dels quals la majoria són cooperatius, però també n'hi ha de competitius, que al final hi ha un guanyador al final de la campanya, i com per exemple un dels més famosos que vam fer la campanya l'any passat va ser el Clan Legacy. Aquest és un dels més tops de la BGG, doncs aquest va ser un de l'any passat. Doncs aquí tinc el meu top 10 de campanyes, que és, jo jugo majoritàriament a Eurogames, però també jugo molt a campanyes, llavors són les dues grans categories. A banda tinc una tercera categoria, que en mode familiar, també en mode la meva feina, i això jugué a molts jocs party. Però ja és més indirecte, no és la meva priorització, sinó que la meva priorització són els Eurogames i les campanyes. Llavors, aquí us explico la meva top 10 de campanyes. Això sí, ja ho sabeu, a nivell totalment subjectiu, és la meva opinió d'aquesta llista. No té per què uns siguin millors que uns altres, perquè uns jocs poden ser molt bons per mi, però molt dolents per l'altre, i viceversa. Per tant, dit això, passem a explicar, us passo a explicar i a dir quins són els jocs que m'han agradat més a nivell de campanyes. La majoria de jocs no els tinc aquí perquè quan ja acaba una campanya el joc me l'emporto al magatzem que tinc, o moltes campanyes també estan operatives i les tinc en els clubs o associacions dels quals jugo allà amb els meus grups de jocs d'aquestes campanyes. Per tant, no us els ensenyaré, us els posaré aquí com a imatge. Comencem. Abans de res m'agradaria dir-vos un antitop. O sigui, la pitjor campanya que he jugat aquest any i dels pitjors que he jugat mai i que no m'ho he passat gens gaire bé, tot i només per la gent, però cap al propi joc no ho havia gaudit gaire. I és bo perquè és un joc que té molts fans, té molta gent darrere, és el número 2 de la BGG, de top, i és el Pandemic Legacy. Aquest va ser la temporada 1, només he jugat la temporada 1 i no en jugaré cap més. Sens dubte, no, és un joc que jo entenc que al seu moment fos disruptiu, que fos un joc innovador, que plantegés aquest concepte Legacy, però jo penso que ja està desfasat. És un joc que ja no té cap mena de sentit amb tots els Legacies, amb tot el mercat que tenim ara. Per mi està fora. O sigui, ha caducat, per mi. Jo abans us ensenyaria, jugaria qualsevol altra cosa que aquest, i és més, la manera de fer dels Pandemic, jo penso que tu has d'agafar com una experiència. I t'ho pinten com un euro i tal, no té cap mena. Costa molt fer l'estratègia i te l'has d'anar jugant al final, perquè si surt la ciutat de la carta de la ciutat perquè peti la ciutat o no. Sens dubte, per mi aquesta és la gran i única decepció a nivell de campanyes d'aquest joc dels últims anys, per mi. Però pot ser que a algú li agradi aquesta idea de dir si surt la carta, què tal? Bé, si us agrada això, sí, però si no, doncs jo, per exemple, no m'ho vaig passar bé. A més, també, el Pandemic té un dels grans problemes d'aquests jocs cooperatius, que té un efecte líder extrem. O sigui, una persona pot jugar sola i els altres mirar, sens dubte. És molt horrorós també per això. O sigui, és que amb aquest argument ja és un joc absolutament caduc, per mi. Però se'ls ha d'agrair, perquè gràcies a ells ara s'ha inventat, es va consolidar el concepte Legacy i ara hem tret aquestes coses bones. O sigui, ja va estar bé que sortís al seu moment, però ja ho sento, que doni pas a les següents generacions. Molt bé, dit això, abans d'entrar al top 10 hi ha un joc de campanya. Realment he jugat com 11 campanyes, per tant, clar, una queda per fora. I la pitjor de totes, tot i que m'ho vaig passar bé també, i va estar bé, és un joc que també fa molt temps que està en concepte Legacy, i que en el seu moment que va sortir i ho va fer patar bé, però per mi també ha quedat bastant obsolet respecte a lo nou que ha vingut. I és un joc que no havia jugat fins ara. És el Charterstone, de Stonemaier Games, i que ens porta Maldito Games. És un joc que està molt bé. És un joc molt bé i no estaria més amunt si no fos perquè vam trobar durant la campanya diferents poders de cartes i de personatge això que realment estava molt desbalancejat respecte als altres. És més, hi havia un personatge que
donava un poder extraordinari a un jugador, que aquell jugador, sens dubte, ja va acabar guanyant la campanya. A més, és un personatge, te'ls pots anar canviant de partida a partida, que no se'l va treure. Però per què? Perquè donava un poder enorme. Nosaltres pensem que va ser un joc bastant injust en aquest aspecte i que si arreglava això i ajustava millor aquestes coses, seria una molt bona campanya. I és més, encara jo el tornaria a jugar. El que passa és que el tornaria a jugar sabent que aquella carta doncs no jugui. Però és que em fa por perquè puguin haver-hi altres cartes que també desbalancegin molt. No sé, a mi és un joc, o els jugadors que no vam obtenir aquestes cartes, no vam saber entendre o interpretar cap a on ens portava el joc per això, o no sé. L'experiència va ser molt descafeinada per culpa d'aquest desbalanceig que hi havia. Llavors, començant amb el top 10. El top 9 i el top 10 són campanyes que tinc operatives. Per tant, els deixo al final perquè encara no els he acabat, però són campanyes que m'ho estic passant molt bé i us vull recomanar moltíssim. La primera seria el Revive de The Beer, que ens porta, i una mini campanyeta de 5 capítols que té, que és com d'introducció al joc i que va afegint mecàniques. Aquesta vaig per la partida 2, per tant no l'he acabat, però m'ho estic passant molt bé. I és una campanya que us recomano tot moltíssim i és un extraordinari Eurogame. Aquest joc Eurogame estaria al meu top d'Eurogames, el Revive, però no ho està perquè només he jugat 2 partides. Per tant, com només he jugat 2 partides no l'he inclòs. Però és un gran joc, bueno, per mi jo crec que és el millor joc o Eurogame de l'Essen del 22. Llavors, l'altra campanya que estic a mitges, perquè va arribar ara fa res la seva ampliació que ens porta a la campanya, és el de les ruïnes perdudes d'Arnak. Aquesta que també és una molt bona campanya, a més aquí transforma el joc de competitiu cooperatiu i s'ha fet un disseny magnífic amb molt bona narrativa, ràpida, concisa i a més sense perdre l'esperit del joc, pròpiament de les ruïnes perdudes d'Arnak, molt guapo, que us recomano moltíssim i que penso que tots els fans d'Arnak heu de jugar sí o sí aquesta campanya en solitari, o jo recomano que jugueu amb una parella, que us avingueu i que us agradi el joc. 2 campanyes que tinc operatives curtetes, però que us recomano moltíssim, i són el top 9 i el top 10. Molt bé, passem ara al top 8. Top 8 és una campanya que he jugat moltíssim, és un joc que li he donat més de 11 partides, però és etern el contingut que té i tot el que ofereix, que és el Lands of Galzir, que ens porta 2 tomatos i l'editorial finlandesa no me'n recordo el nom. Però això, Lands of Galzir és un joc d'aventures en estil sandbox que vas fent. El que passa amb aquest joc és que està extremadament bé, els continguts està bé. El que passa amb aquest és que el món va canviant, però els personatges també van canviant, però tampoc relativament. Dóna una sensació com de monotonia, que vas com fent el mateix, canviant el teu personatge, però no tampoc millorant-lo del tot, perquè no el millores. Canvies els objectes i els estats, vas agafant estats de més content, més trist, no sé, però van descartant-se perquè tenen una caducitat, que això està molt guai, és molt original, però vas tenint com si un cercle monòton que al cap de 15 partides, que és el que em sembla que li hem donat, és com si estiguessis fent el mateix tota l'estona. I a més la resolució al cap i al fi després em dau amb habilitats, que tampoc està malament, però és això, com si estiguessis fent el mateix tota l'estona. Això sí, és un joc molt gaudible. És com un joc que, normalment aquests jocs de campanya, és molt guai jugar-los tots seguits. O sigui, jugues tota una campanya seguida durant un temps perquè estàs ficat, vas creixent fins a acabar-lo. I no deixant molt temps entremig de partides, perquè si no te n'oblides. Aquest Lands of Galzir és tot el contrari. Aquest Lands of Galzir us pot donar tota la vida, perquè la gràcia que jo veig és que juguis una partida, al cap d'una setmana tornes a jugar, però tot seguit pot arribar a ser molt monòton. Per tant, Lands of Galzir, un joc de campanya que us recomano moltíssim, però plantejat d'aquesta forma. Llavors, passem al número 7. El número 7 és un dels jocs que jo no havia jugat fins ara, no havia fet la campanya fins ara, no havia tingut temps, i és el Paleo. El Paleo se n'ha parlat moltíssim, és un joc extraordinari, ens ha portat The Beer. Pica molt, és molt difícil als nivells avançats, a més l'ampliació encara ho fa més difícil, i és un joc molt bo cooperativament i que us recomano moltíssim si no heu jugat i us agrada aquests jocs, i sobretot a 2 jugadors és perfecte. Paleo, número 7. Vinga, passem al número 6. El número 6 és una mena de campanya cooperativa, però més que campanya és que es planteja diferents escenaris i és un joc que jo no esperava gaire d'ell i que ens va sorprendre gratificament i que vam voler jugar-lo tot i completar tots els escenaris, tot just va arribar i el vam obrir. És el Carcassonne Niebla en Carcassonne. O sigui, la versió cooperativa del Carcassonne. Un joc molt ben fet, pica moltíssim, i a més que
no, està molt ben calibrat tot. I si també ens ha jugat al Carcassonne prèviament fora les dues partides, aquest entra amb un aire fresc innovador amb la base Carcassonne molt ben fet. Per tant, felicitats per aquest joc, també ens el va dur De Beer. Molt bon aquest Carcassonne, molt bon producte, Niebla en Carcassonne. El número 5, ara hi entrem al número 5, top 5. El top 5 és un joc que crec que és el joc més jugat d'aquest any per part meva, un joc que tenia tal contingut i tal campanya tan llarga que fins i tot es va a moments de fer-se pesada, i és un pro que l'hem gaudit moltíssim i que aquest sí que és una senyora campanya, és el Aetherfields Awakening Realms. Aetherfields és un joc que passem a un món oníric i som uns personatges que estem allà i anem de somni a somni resolent les diferents coses que ens plantegi aquell somni. Això fa que cada vegada hi hagi sorpreses, però al cap i a la fi té una mecànica base, que aquesta mecànica base es repeteix sempre. Llavors, no sé fins a quin punt les sorpreses compensen el fet que hi hagi tot el rato mecànica base, perquè anem amb deck building i anem creant el nostre deck building, però és un joc que se'ns ha fet tan enorme de contingut que hi ha per completar la campanya només de la base, que el joc base porta 2 campanyes, o sigui, vam fer aquestes 2, que realment se'ns va fer una mica pesat. Igualment és un joc que està hiper ben fet, això sí, molt exigent, i que heu de ser d'aquesta pasta de jugadors insistents que voleu completar-ho tot. Problemes que té aquest joc. El problema que té aquest joc, a diferència d'un altre també, Waking Prayers, que comentaré més endavant perquè està més amunt, és que la història hi ha prou història, però no és extremadament, digue-li, atractiva o que enganxi, o èpica. En cap moment, simplement que estem en un món de somnis perduts per allà i hem d'anar a resolir els somnis. Per tant, jo crec que aquí hem volgut compensar una mica a tots aquells jugadors que els hi fa mandra llegir o els hi fa mandra la narrativa d'un joc de campanya i que volen passar de llarg i poder jugar sense saber res de la història. Doncs si ets un jugador d'aquest estil, doncs Aetherfields t'entrarà millor que moltes altres campanyes, per exemple, de Waking Realms. Però al Aetherfields, nosaltres, que ens agrada l'epicitat, la narrativa, ficar-nos amb els personatges, entendre els personatges, prendre decisions, això, doncs a nosaltres se'ns ha quedat curt i a la vegada se'ns feia pesat una mica el anar resolent com el mateix. Per tant, és el top 5, tot i que és el joc que més he jugat aquest any. Passem al següent. 4. El 4 és una campanya, és el gran joc d'aquest any del Hawthorne, d'aquest joc de campanyes que ens porta sempre, que el creador del Mice and Mystics, el Familiar Tales. El Familiar Tales és la culminació de les seves grans obres que ha fet, a partir, començant per el Mice and Mystics, i ha anat millorant tots els seus jocs, el Comanautas potser és el més fluixet, però després hi ha Fàbules de Peluche i també després amb el, com es diu, Fàbules de Peluche, i ara no me'n recordo el que va treure. El Tras la caïda, l'Aftermath. A partir de tots aquests han anat millorant els jocs i ha arribat a la culminació d'aquest, el Familiar Tales, que jo per mi és el gran producte que ha tret de tot el que ha après dels diferents jocs aquests. Aquest Familiar Tales, la història és molt rodona, la història enganxa, és prou simple, però a més també et fiques amb la pell dels personatges, els personatges que portem, i a més també està ambientat en un món de fantasia medieval que per mi personalment m'encanta. I això, és un joc que us recomano moltíssim i a més la campanya la podríeu arribar a jugar amb nens com és de simple, però és molt gratificant, molt gratificant i si us agrada aquest tipus de jocs. Molt bo aquest Familiar Tales, moltes felicitats, espero que Hawthorne continuï traient jocs i em sembla que el Freelancers, Crossroads, no sé si és d'ell o de la mateixa editorial de Playhat, espero que ens arribi aquest any que ve per part d'alguna editorial en castellà, com a mínim. Per tant, Freelancers li tinc moltes ganes. Entrem al top 3. Top 3 de campanyes. Doncs en el top 3, una campanya que ha entrat amb molta força aquest final d'any, una de les campanyes per mi més interessants i a més més fresques i un producte més ben fet de tot d'aquest any i a més a Essen només veia gent comprant-lo, és el Ticket to Ride Legacy. A més una campanya que portem a mitges, just estem a la meitat, però només amb la meitat ja veus el potencial i el bé que tu pots passar. És una campanya extraordinària. I un gran producte molt ben fet,
que més enllà de l'aleatorialitat del joc que té, pròpiament dit, perquè robes cartes, hi ha moments que te l'has de jugar, doncs com creixem i com anem explorant el mapa dels Estats Units, o sigui, la conquesta de l'oest, i totes les mecàniques noves que entren i fresques, i a més, està molt ben fet amb una fulla resum de totes les noves normes que van apareguent, que a vegades als Legacy passa això, nova norma, i llavors no us oblideu d'una altra nova norma que havia aparegut. És un gran producte, molt guapo, que estaria més amunt però si l'haguéssim acabat, però perquè va arribar a final d'any. Però molt bé, aquest Ticket to Ride Legacy, molt bon producte i el recomano moltíssim a tothom. A més, també jo crec que qualsevol nombre de jugadors funciona bé, i excepte fins a 5. Llavors, entrem al top 2. Top 2 de campanyes. El top 2 de campanyes és una campanya extraordinària d'una mica com li ha passat amb el Hawthorne de Mice and Mystic fins al Familiar Tales, que és la culminació de molts jocs enrere i aprendre mecàniques d'això. Doncs ara estem parlant de l'autor Ryan Laukat. Ryan Laukat és un autor que ens ha portat molts jocs de taula, a més amb el seu arc propi característic, i que ha barrejat jocs d'euro amb campanyetes com el Cerca y Lejos, després a la Riba i Abajo, el Dalt i a Baix. I a més, The Beer ens ha anunciat que ens porta al final de la trilogia, a l'Ara o Mai, que estic contentíssim, que em sembla que també té moda campanya. Doncs a partir de tots aquests jocs que he tret, a més altres jocs petits i altres títols, el Ryan Laukat ens ha acabat portant una extraordinària meravella de joc. Un joc per mi, a més, diferent a la resta, amb tocs de l'utilitat, però a més d'un sandbox enorme i a més amb un contingut enorme, però que aquest, a diferència de Netherfield, sí que entres amb la història, sí que et formes partícip d'ella. A més, també un joc molt exigent, un joc... Només em puc desfer amb elogis i moltes gràcies, Maldito Games, per dur-nos-lo. És l'Sleeping Gods. Això sí, només és un joc recomanable. Poden jugar de 2 a 4, però s'ha de jugar a 2. No es pot jugar a 3, ni a 3 falla mecànicament a nivell dels combats i a 4 es pot fer pesat. Llavors, és un joc a 1 o a 2 extraordinari, emocionant, amb quantitat de reptes i coses per descobrir perquè té un contingut que no te l'acabes. Jo hem fet només una campanya, però em pots fer més de campanyes o partides pròpiament dit. També teniu tutorial al canal. És un joc molt extraordinari. A més, també la resolució dels combats a nivell de com has de combinar-te entre els personatges, les sinergies entre ells, és excel·lent. Extraordinari. I per últim, la millor campanya. Una campanya que veníem arrossegant ja el 2022, però que la vam culminar a principi d'aquest any. I a més és un joc que té diferents campanyes. Té la campanya base, té 2 altres grans campanyes, i aquí vam culminar vam acabar al principi d'any una de les grans campanyes, i llavors vam fer l'última campanya, que és una campanya més petita, però perquè uneix tot el conjunt de la història de les campanyes d'aquest. És el The Waking Realms, Tainted Grail. La campanya base és la caiguda d'Avalon, que ja la vam fer. El 2022 vam fer l'Últim Cavaller. I aquest any vam acabar l'Edat de les Llegendes i vam fer la petita campanya, que és la Mort Vermella. Vam fer, a l'acabar l'Últim Cavaller, és un final tan èpic, tan espectacular, tan bèstia, de tot el recorregut que portàvem, de tal exigència és aquest joc que fa que la campanya de l'Avalon, a més, les campanyes aquestes arreglen la del base. Moltes coses, errors que tenia el base, els arregla i fa que siguin perfecte, llavors. I llavors la culminació a més, a nivell de la història de tot plegat, de tancar el cercle de tota la història, és espectacular amb la Mort Vermella. La Mort Vermella et justifica gairebé tot el que passa després i com passa, per què passa tot arrel dels aconteixements que passen a l'illa d'Avalon. Extraordinari, també un joc recomanable jugar a la campanya 2, això sí, de gran exigència, de gran envergadura, de gran contingut, però això sí, amb un nivell d'argument, immersió, sobretot això, una immersió extraordinària. Per tant, aquí seria la meva última campanya, el top 1 del Tainted Grail, que em va saber greu fins i tot acabar-la, perquè m'hauria agradat que traguessin més. I estic molt content que allarguessin aquesta saga de Tainted amb la nova, els Reis de la Ruïna, el Kings of Ruin, que potser ens arriba aquest any per part de Waking Realms a la seva campanya de GameFound. Esperem a veure que compleixi i segueixi amb el mateix nivell que ens ha donat i les alegries que ens ha donat el Tainted Grail tota la saga. Doncs aquí seria tot. Aquestes són el meu top 10 de campanyes. Espero
almenys ara coneixeu una mica més. No sé si us servirà aquesta opinió o no, ja sabeu, és totalment subjectiu, és totalment d'això, i si hi ha alguna cosa que coincidim o alguna cosa que no, o tot plegat, o ja m'expliqueu les vostres experiències als comentaris, us ho llegiré molt agraïdament. Doncs res, moltes gràcies per tota altra vegada. Fins la propera.